Exemple de bona pràctica. Doncs estic molt content perquè fa molts anys vaig conèixer el Peter Cadell i Mago Produccions, una empresa que fa moltes coses, però fonamentalment audiovisual, tenen moltes potes de negoci, i un dels homes forts del Peter és el Raül. El Raül Berninches avui ens acompanya. Sisplau, si ets... Gràcies per acompanyar-nos, Raül. Ell va presentar un projecte l'any passat, juntament amb el soci occità Godó Films i el soci balear APAIP, que es diu Cinema Lliure a la Biblioteca. A partir d'una experiència prèvia que tenien de cinema a la fresca d'estiu, el projecte va ser seleccionat amb, recordo, amb molt bona puntuació, i ara ens explicarà com ha anat fins ara. Bueno, bon dia a tots i totes. Primer de tot agrair a l'Àlex i la Maria per la confiança en el projecte i convidar-nos avui a presentar la nostra experiència en l'Euroregió. Vull aprofitar també per agrair al Joao Lobo i a tot el seu equip de l'Euroregió per tot l'acompanyament que ens han fet l'any passat durant la preparació de la convocatòria. I ara que estem bueno, realitzant les activitats a l'Euroregió, també l'acompanyament que ens fan gairebé cada setmana. Bueno, vull dir que l'any passat estava jo aquí assegut com vosaltres, vam conèixer la jornada informativa, vam conèixer la convocatòria, de fet, a través d'aquesta jornada informativa que ens van enviar per mail. I era en el meu lloc que estava el Jaume Fargas del taller de cinema i bueno, estava amb el Cinema Lliure a la Biblioteca que es realitza a Barcelona, ara ho explicaré millor. Teníem al cap aquesta expansió, no?, de la sortida de la ciutat de Barcelona, i va ser aquí en aquesta jornada que vam veure doncs, l'Euroregió i la convocatòria de Pirineus Mediterrània com la millor oportunitat per fer-ho. Bueno, com he dit, o com ha dit l'Àlex, estem realitzant el Cinema Lliure a la Biblioteca. El Cinema Lliure a la Biblioteca està organitzat per Mago Production, que és la meva productora, que ja fa més de 8 anys que organitza també el cicle Cinema Lliure a la Platja, que és un cicle de cinema independent que realitzem a diferents platges de la costa catalana. I va ser fa 3 anys que vam començar a realitzar el Cinema Lliure a la Biblioteca, només aquí a la ciutat de Barcelona. No? El Cinema Lliure a la Biblioteca, veureu molta lletra petita, però no us preocupeu, és perquè he agafat diapositives del dossier, però no cal que ho llegiu, només que em sentiu. Això, el Cinema Lliure a la Biblioteca sorgeix d'aquest Cinema Lliure a la Platja per 3 motius. No? Primer de tot, per l'oportunitat d'utilitzar la nostra xarxa ja creada des del Cinema Lliure a la Platja per continuar fent cinema més enllà de l'estiu i més enllà de les platges. En segon lloc, per la necessitat de generar públic als documentals. Al Cinema Lliure a la Biblioteca només passem documentals i vam veure la mancança que hi havia de públics en els documentals produïts a Catalunya, que tenien un recorregut comercial molt, molt limitat. I per últim, va néixer per la voluntat de promoure les biblioteques com a espai d'intercanvi, no? Més enllà de biblioteca com a espai de col·lecció, doncs com a espai de connexió entre els públics. Bueno, aquest gràfic explica molt bé com funciona el Cinema Lliure a la Biblioteca. Les productores ens aporten les seves pel·lícules, els seus documentals, que nosaltres com a Cinema Lliure agafem, seleccionem, creem aquesta programació. Entorn a això fem tota una estratègia de comunicació, disseny, producció, que és el que portem nosaltres a les biblioteques. Les biblioteques tenen aquesta oferta cultural pel seu públic, que es converteixen automàticament en espectadors per les productores. Com he dit abans, ja van 3 anys que realitzem el Cinema Lliure a la Biblioteca a Barcelona, el 2017 i 2018, i aquest any, al febrer, vam començar la tercera edició,
ja d'una manera euroregional. No? Ara ja som a Barcelona, Catalunya, a les Illes Balears, a Mallorca, Menorca, Eivissa i també a Occitània. Aquest any la imatge són aquestes maletes per la idea aquesta de bueno, que agafem les maletes i sortim de viatge, no? Sortim a intercanviar realitats, que seria l'eslògan també d'aquest any 2019. Aquí teniu alguns documentals que hem passat en les darreres edicions. A part de projectar pel·lícules, doncs, bueno, sempre intentem que els directors i les directores vinguin a presentar i a fer un cinefòrum després del passe. Realitzem altres activitats amb les biblioteques, tenen elles com una selecció de llibres relacionats amb la temàtica del documental que es passa aquesta setmana. Bé, ara ens situem al desembre de l'any passat, després de, bueno, més bé com a l'octubre, quan vam presentar el Cinema Lliure a la Biblioteca a la convocatòria d'Euroregió. Com, bueno, com us he dit, teníem la idea de sortir de la ciutat i va ser com a la jornada informativa d'Euroregió que vam veure, doncs, com una oportunitat presentar-nos en aquesta convocatòria per arribar a nous territoris, no? No només per la proximitat territorial, sinó també a nivell cultural i econòmic, doncs era una molt bona oportunitat. El primer de tot que vam fer va ser fixar-nos uns objectius, que després aquests objectius són els que han servit per desenvolupar tot el projecte per presentar a la convocatòria i també ara ens està servint molt per executar les activitats. El primer objectiu és ampliar l'oferta cultural de la regió. Vam trobar una mancança, com he dit abans, de públic en els documentals, mancança que hi havia aquí a Barcelona i vam veure que també hi era a les Balears i a Occitània. No? Els territoris coincidíem en que produïen bastants documentals, però es quedaven al calaix. I també vam veure que totes les biblioteques dels tres territoris tenien aquesta intenció o aquestes ganes de convertir les biblioteques en un espai de connexió, en un espai molt més social, molt més d'intercanvi, que no només de col·lecció bibliogràfica. El segon objectiu va ser facilitar la circulació de talent a través de crear el que ara estem fent, la marca de documental euroregional. Facilitem la circulació de directors i directores entre els tres territoris perquè presentin les seves pel·lícules i també els productors i les productores per crear aquesta cooperació entre els tres territoris de l'euroregió. I com a últim, desenvolupar noves audiències, el que he dit, crear públic, aprofitar els usuaris de les biblioteques per generar espectadors, per generar públic de totes les activitats culturals sota la marca de l'euroregió. Un cop teníem assumits aquests objectius, vam anar a crear el partenariat, no? Que és el més important abans de presentar la convocatòria d'Euroregió. Nosaltres bueno, estàvem amb Mago Production a Barcelona, ja havíem col·laborat abans en altres projectes amb Godo Films, que és una productora en base a Perpinyà. Vam parlar amb ells, tot va fluir molt bé. Ells ja automàticament van parlar amb la xarxa de biblioteques, les diferents xarxes de biblioteques que existeixen a Occitània i van entrar des del primer moment al projecte. I el partner, el soci balear, va costar una mica més, però bueno, parlant amb l'equip d'Euroregió, parlant també amb els que porten Euroregió a Balears, ràpidament vam donar amb APAIP, que a més ja els coneixíem abans, és l'Associació de Productores Audiovisuals de les Illes Balears, i vam, bueno, vam coincidir també amb els objectius del projecte, amb les biblioteques d'allà de Balears, va anar tot molt fluid i vam crear aquest partenariat. No? Jo crec que és molt important que els socis tinguin, o sigui, cada soci sigui molt conscient o coneixi molt bé les particularitats del seu territori, perquè després facilita molt tant la preparació de la convocatòria com l'execució del projecte.
Un cop teníem aquests socis i abans de presentar a Euroregió ens vam anar als tres territoris per crear aquesta xarxa, aquesta xarxa que veieu aquí. Bueno, falten encara més logos, però vam això, trucar moltes portes per presentar el projecte, per anar com amb una solidesa bastant, bastant ja formada de cara a la convocatòria de l'any passat. I ara bueno, ja podem dir que tenim el suport de l'Euroregió, el Ramon Llull també està al projecte, i era abans l'Ajuntament de Barcelona, l'Institut d'Estudis Baleàrics, aquests van entrar després, quan ja teníem l'Euroregió, abans no ens veien tan interessants, però després sí que van entrar i ara estem molt, molt contents amb ells. I les xarxes de biblioteques, no? Sobretot bueno, en aquest projecte concret que és el cinema lliure a la biblioteca, doncs era essencial tindre el suport o la participació de les biblioteques d'Occitània, de Catalunya. Tenim aquí a Barcelona i a Mataró, també tenim els tres consells de les Illes. És una mica complicat, no sé, o sigui, imagino que és depèn de cada cas, de cada projecte, no? Però la burocràcia o l'organització de cada territori. L'Euroregió és molt fàcil perquè és com un conjunt dels territoris, però nosaltres sí que ens hem trobat doncs, que aquí a Barcelona o a Catalunya doncs, tenim, bueno, també és complicat, però bueno, coneixem millor no? l'Ajuntament o la Diputació de Barcelona, després hi ha les altres diputacions. A Balears, clar, tu arribes i no hi ha diputacions, sinó que hi ha un consell, però dins dels consells a Palma tenen una organització diferent que a tota l'illa, entre els consells a Menorca, a Mallorca i Eivissa no tenen tanta conversació, igual que aquí potser entre la Diputació de Tarragona i de Barcelona, i a Occitània igual, no? Està Toulouse i Montpellier, que són dues ciutats que tenen molta força però tenen les seves cosetes com arreu. Llavors són coses que bueno, nosaltres al principi ja hem fet coproduccions entre França i Catalunya, vull dir, tenim una mínima experiència, però sí que és important, sigui de la categoria que sigui, vull dir audiovisual, sí, dansa, música, tindre en compte o anar en compte quan estàs doncs això, creant tota aquesta xarxa, no? Veure ben bé a qui truques, amb qui parles i fer-ho de la millor manera possible. Bueno, també teníem la col·laboració de Prodocs, de Proa i de Noxud, que és l'associació de productors d'allà d'Occitània, i altres entitats que col·laboraven amb el projecte. Què més? Vale, ara bueno, vull parlar ja quan teníem el suport de vam presentar aquesta convocatòria, ens van seleccionar i ara ja al gener vam començar el primer cicle. Nosaltres fem cinema lliure a la biblioteca en dos cicles, de febrer de gener a maig, que ara ja està acabant, i un altre de l'octubre, bueno, setembre-octubre fins al desembre. Ara us parlaré una mica del que ja portem fet, des del febrer vam començar a fer projeccions, hem fet 30 projeccions, 10 a Barcelona, 15 a Balears i 5 a Occitaní. Aquí teniu bueno, les biblioteques que han participat. A Balears hem estat a Mallorca, a Menorca i a Eivissa. Aquí veieu alguns documentals que s'han passat, com veieu sempre intentem trobar un equilibri entre la programació, amb les activitats, amb el talent, un equilibri entre els tres territoris, encara que nosaltres des de Catalunya som líders i tenim un percentatge una mica més gran en quant a finançament, en programació i en les activitats sí que intentem buscar un equilibri doncs, igual no? entre els tres territoris. Què més hem fet? A part de passar documentals catalans, balears i occitans, hem fet cinefòrums amb els directors i les directores de la pel·lícula, hem creat a totes les biblioteques un racó euroregional on posàvem doncs, un roll-up, no sé si ho veieu molt bé, amb la imatge del cinema lliure, i allà cada biblioteca doncs, posava llibres, posava bibliografia, posava pel·lícules relacionades amb la temàtica del documental que es passava aquella setmana. Ara estem preparant un catàleg de DVDs que aniran amb el segell documental euroregional del cinema lliure per incloure en el catàleg de totes les biblioteques que han participat en el projecte o que estan participant.
Estem creant ara uns tallers, projeccions amb alumnes d'escoles de les localitats on projectem les pel·lis i bueno, diferents altres activitats més petites, col·loquis o altres coses depenent els recursos que ens dona aquella biblioteca o aquell ajuntament. En quant a comunicació, aquí torno a dir que ha estat una mica complicat el fet de... Tu crees, no?, una estratègia de comunicació euroregional pels tres territoris, però després et trobes que són tres territoris que encara que estan sota, i sempre ho remarquem molt, sota la marca de l'euroregió Pirineus-Mediterrània, hem hagut de fer molta comunicació local i específica en cada territori, ja no en cada regió, sinó en cada localitat, en cada municipi que hem portat el cinema lliure a la biblioteca. Nosaltres ja teníem unes xarxes socials i una web, però bueno, quan va entrar Euroregió, doncs vam fer tota la pàgina web en francès, a més de català i castellà, xarxes socials, Facebook, Instagram, Twitter, tot en francès i català. Hem emprat diferents canals i suports de comunicació, teníem banderoles a Barcelona, teníem els sopis, els cartells aquest de llum a Occitània, i bueno, hem tirat molt de newsletters, notes de premsa, per sortir en diaris, blogs, revistes, molts mitjans de comunicació també especialitzats dels tres territoris. És molt important això, fer una estratègia conjunta. Nosaltres tenim, bueno, persones de comunicació que ens ajuden als tres territoris, però sí que hi ha una directora de comunicació que porta tot el projecte, no? Perquè si no a vegades sembla que diversifiques massa, llavors és important que hi hagi una persona de comunicació que tingui tota l'estratègia molt clara al seu cap. Bé, sobre la convocatòria, bueno, ara el Joan ja ens ha explicat algunes coses noves que potser ja no cal que... O sigui, ja no passaran, però bueno, us vull mencionar algunes recomanacions que nosaltres o teníem o que ens hem trobat i que ens han anat molt bé. La convocatòria de l'Euroregió Pirineus-Mediterrània no d'una complexitat molt, molt gran. També és veritat que és una subvenció molt ben organitzada, tens uns words perfectes, uns excels que et diuen que has de posar, que volen sentir, que els mots que has de... un màxim de paraules, no? Llavors, com et guien molt sobre com has d'explicar el teu projecte, que això sempre s'agraeix bastant. Les recomanacions que volia dir, primer de tot, són els textos del formulari, això de les paraules que ja ha dit el Jou, no? Que posen doncs, 400 mots, 600 mots. Jo sempre dic, tant a l'Euroregió com a totes les subvencions que preparem, que no cal arribar, no? A vegades fem, doncs, si són 600, escrivim 598 paraules perquè es veia ja tot ple, que a vegades no cal fer-ho, sinó explicar el que et demanen amb la major claredat possible, però sent molt, molt clar, molt concís i d'una manera doncs breu, si pot ser breu, vull dir, tampoc cal allargar-se massa. No vull dir que s'hagin de fer tres frases o tres paraules, però no cal repetir-se, sinó que ser concís. A nosaltres ens ha anat molt bé remarcar els nostres objectius, els tres objectius que van ser parlat, i doncs, anar que sigui com el fil conductor de tot el nostre projecte, aquells objectius. Tenir especial cura en l'estratègia de comunicació. No, potser no són el que més punts et donen, però jo crec que sí que és important que vegin una bona estratègia de comunicació, com el teu projecte impactarà en el territori euroregional i també com la marca Euroregió Pirineus-Mediterrània tindrà una visibilització a través del teu projecte, no? Jo crec que encara que això que no sigui està clar que el gruix és el contingut o l'activitat, però la comunicació i la seva visibilitat jo crec que és un punt que val la pena doncs, això, tindre en compte a l'hora de presentar. Què més recomanació? Recordar sempre que són tres territoris, ja ho he repetit abans, doncs, això que és una euroregió, però són tres territoris, no? Buscant sempre l'equilibri entre les tres regions que estan dins.
presentar un bon partenariat, evidentment, buscar uns socis que es complementin i justificar-ho, no? Jo crec, a la convocatòria, per què són aquells socis. En el nostre cas érem dues productores i una associació que recordo que vam parlar amb el Joan, no? De bueno, com ho presentem això, si és viable, si no, i finalment sí, ha sigut un partenariat que està funcionant molt bé. L'associació, encara que hi hagi moltes productores dins, funcionen com una organització única i ens ha servit molt per treballar a Balears. Més recomanacions amb els pressupostos, bueno, ja, no sé ara, abans hi havia com dos Words i dos Excels, costava una mica, doncs, que s'ha d'anar en compte que quadrin bé els números, es presenten justificacions o cartes amb xifrades, doncs, que les sumes donin bé i que no hi hagi cap embolic. I tres coses més, al presentar, això ja ho va dir el Jaume del taller de cinema l'any passat i estic totalment d'acord, presentar a part dels formularis un dossier a part de la convocatòria aquesta, o sigui dels formularis Word i de l'Excel, un dossier on tu puguis explicar tot el que vulguis del teu projecte d'una manera molt més gràfica, amb fotos, amb estadístiques, amb gràfiques, amb tot el que vulguis, perquè s'entengui molt, molt millor, d'una manera potser molt més amena que en el Word. Jo recomano fer-ho tot en català i francès, no sé si ara ja és obligatori, ja ho ha dit el Joan també, però abans eren només els formularis, nosaltres tot el que teníem ho vam presentar en francès i català, perquè no costa res, sobretot perquè hi ha un soci que ja parla francès, i perquè al final tot el que tu facilitis la comprensió del jurat o de la comissió que hi ha a l'Euroregió, doncs estic segur que ho valoraran de forma positiva. I l'última recomanació és parlar amb l'equip. Potser ara no sé si estem molt, molt ben de temps, perquè queden tres setmanes, crec que ha dit el Joao, però bueno, sempre recomanem parlar amb l'equip tècnic. Nosaltres vam anar ja a Perpinyà a parlar amb el Joao Lobo, i evidentment que no, ell no pot fer la teva aplicació, no? Però t'ajuda molt, et guia i ho veus d'una manera molt, molt més clara com has d'enfocar el projecte. I a part de l'equip d'Euroregió, nosaltres també vam parlar amb els, no sé molt bé com us dieu, com les persones encarregades de cada territori de l'Euroregió, no? Aquí amb l'Àlex Navarro a Catalunya, jo vaig anar també a Mallorca a parlar amb el Miquel Àngel Lladó, que és el que porta, no sé si ara ho porta, Euroregió Balears, i la persona, la Camila de Godofils, va anar a Montpellier, crec que és, amb la persona d'Euroregió Occitània. Això, doncs, ja es dic que no es preparen la convocatòria, però que sí que ajuda molt. I bé, ja acabo. Per últim, volia posar aquestes cinc premisses que ens van servir a nosaltres abans de presentar el projecte i cinc conclusions que ara estem arribant. Les premisses són, bueno, presentar un projecte viable a tota l'Euroregió, repeteixo, que no són, o sigui, nosaltres teníem un projecte aquí a Barcelona i el vam fer viable per tots els tres territoris, no? Per tota l'Euroregió de Pirineus Mediterrània. Crear un bon partenariat que es complementi, explicar per què aquells socis i sòcies són les que estan presentant el projecte amb tu i no unes altres. Detectar una mancança cultural o social, això és una cosa que ens va explicar molt bé el Joao, que és, doncs, això, doncs, a l'Euroregió detectes una falta de contingut, una mancança d'oferta cultural o una mancança de públic, el que sigui, i tu presentes el teu o proposes el teu projecte com una solució, no? un projecte que cobreix aquesta necessitat. Plantejar objectius clars, això, o sigui, potser és com més teòric i fot una mica més de pal, però a nosaltres ens seran molt bé, o sigui, plantejar aquests tres objectius clars i a partir d'aquí ja surt tot molt bé i s'entén molt més bé el projecte, no només per l'Euroregió, sinó per tots els socis i entitats i institucions que has de convèncer durant el camí. I per últim, el més important, doncs, creure tu mateix o el teu equip en el teu projecte i per contagiar a totes la vostra il·lusió, no? Jo crec que és el més important i és una de les coses que a nosaltres ens està funcionant més bé. I de conclusions, unes altres cinc conclusions que estem arribant, ja dic que encara estem enmig de l'execució del projecte, vull dir, encara no podem tindre conclusions finals,
però en aquest primer cicle que hem fet, o després sobretot de rebre el suport de l'Euroregió, doncs podem dir que teníem un projecte molt més viable i creïble, no? Davant sobretot d'institucions que abans, bueno, ens coneixien i els agradava, però ja, i un cop entrava a l'Euroregió, doncs ja teníem l'interès o el suport de moltes altres entitats privades o públiques que ens donaven el mateix suport. Superació de la barrera idiomàtica i cultural, això que he dit abans, no? Entre les pròpies regions, nosaltres doncs, anem amb la bandera euroregional a tot arreu, però sí que és veritat, bueno, entre França i Catalunya hi ha aquesta barrera de francès-català, però més enllà d'això, doncs, aquesta barrera també a vegades cultural, no? Bueno, els francesos doncs, tenen les seves coses, igual que nosaltres tenim les nostres, i els balears doncs, les seves, i s'ha d'anar amb cura i s'ha de superar doncs, aquesta barrera. L'augment considerable públic, un cop vam tindre l'Euroregió, doncs, hem tingut accés a un mercat molt, molt més gran, nous territoris, nous sectors. Capacitat d'organització, gràcies als recursos que t'aporta l'Euroregió, doncs, hem tingut una facilitat per organitzar-nos d'una manera més viable, i hem après també a delegar tasques, no? Això també és important, que tu et presentes amb el teu projecte, però quan entren dos socis o dues sòcies més, doncs ja no és el teu projecte, sinó que és el projecte de tres entitats, i has d'aprendre o de saber delegar les tasques per fer-ho de manera conjunta. I per últim, la possibilitat de continuar creixent, no? Això que ha dit també el Joao o l'Àlex, l'Euroregió és una empenta que et dona a nosaltres doncs, per sortir de la ciutat de Barcelona, a Euroregió, però ara ja estem començant a veure com podem continuar a créixer cap a territoris europeus, potser cap a França, però fora d'Occitaní, cap al Mediterrani, a nivell internacional, per continuar fent més gran el projecte. Ja està, no sé si s'ha explicat, o sigui, ho he explicat bé, ho he anat molt de pressa, però bueno, moltes gràcies per ser-hi i a vosaltres per convidar-me.